Ja ha arribat la castanyada i tothom està content. Menjarem moltes castanyes, monyetos i panellets. I la castanyera vindrà a la nostra escola i ens portarà castanyetes ben torrades i molt bones. Ja ha arribat la castanyada i tothom està content. Menjarem moltes castanyes, monyetos i panellets. I la castanyera vindrà a la nostra escola i ens portarà castanyetes ben torrades i molt bones. I la castanyera vindrà a la nostra escola i ens portarà castanyetes ben